Bon dia i benvinguts al Teatre El Musical. Som el Ivan, els alumnes de sisè, del Col·legi Públic Juan Carlos I d'Almenara, i us anem a oferir 3 peces instrumentals extretes de la banda sonora original de la trilogia Pirates del Caribe. Començarem per la segona pel·lícula, El cofre del hombre muerto. I en primer lloc escoltareu la peça Jack Sparrow, que com tots sabeu és el nom d'un dels protagonistes. Seguidament tocarem Davy Jones, el tema d'una caixeta de música que regala Calypso a aquest personatge, meitat polp, meitat humà. I per finalitzar us oferirem la peça Frisa Pyre. Aquesta és la cançó més coneguda de la trilogia i pertany a la primera pel·lícula, La maldició de la perla negra. Volem agrair al Teatre El Musical i al Cecília de València, especialment a Carlos Marquina, l'organització d'aquesta trobada, la qual ens permet escoltar les diferents propostes que es duen a terme en les aules de música. Gràcies.